Ben trobats a Sintonitza Europa. La Constitució espanyola, en el seu article 147, assenyala que els estatuts seran la norma institucional bàsica de cada comunitat autònoma i l'Estat els reconeixerà i empararà com a part integrant del seu ordenament jurídic. Empararà. Doncs bé, com el tema del dret a l'habitatge és una altra broma de mal gust. Els explico. L'entrada d'Espanya a la Unió Europea ha provocat una veritable revolució respecte de les competències que cada comunitat autònoma té transferides i la validesa jurídica de les mateixes. Quan es va dissenyar la Constitució espanyola, es van determinar 3 nivells de competències: estatal, l'autonòmic i el local. Es van cedir les competències, per exemple, en matèria de seguretat, Codi Civil, Euskadi i Catalunya, educació, sanitat, habitatge, etc. No obstant això, des de l'entrada d'Espanya a la Unió Europea, s'han anat transferint a la Unió bona part d'aquestes competències. És a dir, sobirania que havien estat traspassades prèviament a les comunitats autònomes van ser revenudes a Europa. I és que tenim una gran part de les competències en els nostres estatuts d'autonomia que ara són competències europees i, per tant, ens trobem davant de calaixos buits i, si insisteixen, contraris a la legislació europea. A Espanya s'estan fent lleis als parlaments autonòmics perfectament contràries al dret de la Unió que, recordem, és prevalent sobre qualsevol marc legislatiu i jurídic de qualsevol país membre. Si s'aplica el dret de la Unió, com s'ha de fer, el que estan caducs i obsolets són els estatuts d'autonomia i també aquesta Constitució que els empara. Estem, doncs, davant de pura façana. Cada vegada que Espanya ha cedit una part de la seva sobirania, encara que s'hagi realitzat la transposició corresponent a les lleis espanyoles, no s'ha fet la modificació corresponent de les normes autonòmiques. No s'han implementat aquests canvis en aquests ordenaments que tenen competència sobre una sobirania que ja tampoc és espanyola. Tots els estatuts d'autonomia estan desactivats per la via dels fets. És a dir, que les lleis europees s'han anat superposant sense que a Espanya s'hagi fet una supervisió de com es troben tots els ordenaments jurídics vigents, estatuts d'autonomia inclosos. Són producte, per deixar-ho clar, d'una època que comptava amb pessetes. El problema s'ha visibilitzat quan el govern ha comunicat a la Unió Europea que pretenia reformar la llei de propietat horitzontal perquè les comunitats de veïns puguin sol·licitar finançament o accedir als fons europeus. Accedir per poder escometre obres per millorar l'eficiència energètica dels edificis. Segons el Pla de Recuperació presentat a la Comissió Europea, el govern impulsarà l'aprovació de mesures normatives específiques, entre les quals es pot citar la reforma de la llei de propietat horitzontal per millorar la possibilitat d'accés al finançament. No obstant això, les competències sobre aquest tema estan transferides a les comunitats com Euskadi, Navarra, València, Aragó, Andalusia i Catalunya, que podrien no aplicar aquestes reformes. I és que bona part del dret civil és una sobirania ja cedida a Europa, i l'estat espanyol, com els bons estafadors, ens ha venut 3 vegades la porta d'Alcalà. I aquí l'únic propietari per la prevalença
del dret de la Unió és Europa, ni Espanya, ni la Comunitat, ni l'Ajuntament. L'ordre constitucional està en dubte per la seva manca d'actualització. És una burla més, doncs, dels que es diuen a si mateixos constitucionalistes amb la complicitat de les èlits autonòmiques. Tot l'engranatge democràtic d'Espanya, per la manca d'anàlisis de la realitat jurídica, podríem assegurar que està funcionant en base a un ordenament obsolet i sense vigència. Encara que l'estat espanyol es mostri de cara a la ciutadania com a europeista, la veritat és que, pel que fa a la transposició i implementació de les lleis europees, som l'estat més incomplidor. Ho estem veient amb les multes que no para de rebre Espanya per no transposar a temps les directives europees. I fins i tot, encara que hagin estat incorporades a l'ordenament jurídic, s'observa que el seu incompliment és manifest amb la complicitat activa dels jutges espanyols. Segons el propi govern, Espanya té més de 150 procediments d'incompliment permanentment vius, amb sancions que ascendeixen, que ens costen milions d'euros cada mes. I no és cosa només del govern actual. Els anteriors governs del Partit Popular van multiplicar per 5 els procediments que hi va deixar el govern Zapatero. Crec que la Bíblia els defineix com a sepulcres blanquejats. Europeus, però sepulcres blanquejats. Si el vídeo el consideres interessant, s'agraeix que ho comparteixis i que et subscriguis al canal. I també que activis la campaneta. Espero les teves opinions. Bona tarda.